Avui ens trobem a la finca de Mas la Plana, a la vinya del Cellaret, per conèixer una de les eines d'agricultura regenerativa de les que s'ha dotat la finca. Aquesta eina és el galliner mòbil i les gallines que hi viuen. Acompanyeu-me per conèixer-ho. El que fan les nostres gallines és pasturar la coberta herbada, així ens ajuden a controlar l'herba, alhora que fan una petita llaurada mentre remouen amb els peus i picotegen el terra. Això ens ajuda a incorporar la matèria orgànica a tot el sistema del sòl. El pastureig el fem aprofitant totes les hores de sol del dia. Això ho aconseguim amb una portella autònoma a la que li ajustem l'horari en funció de les hores de sol. Per complementar la pastura, el que fem és donar un pinso a base de gra i lleguminoses. Una altra feina que fan les gallines a la finca és aprofitar tot allò que la cuina no pot aprofitar de l'hort ecològic. Això també afavoreix que elles tinguin una dieta rica en minerals i vitamines. Per garantir que les gallines estan bé durant tota la pastura, el que fem és instal·lar aquest refugi, que en el cas que vulguin ombra els hi proporciona i en el cas que tinguem l'atac d'un depredador els hi serviria de refugi. Perquè la pastura sigui rotativa, el galliner és mòbil. El que fem és anar canviant el galliner de posició al llarg de la vinya i canviar la passada que fa de pati de pastura. Al galliner hi viuen 25 gallines, de raça negra del Penedès. Vam triar aquesta raça perquè les races autòctones estan més adaptades al territori d'origen. Els semirústiques aprofiten molt millor la pastura i s'adapten molt millor a les inclemències del temps. Com molts ja sabreu, les gallines ponen un ou cada 24 hores gairebé, i 25 ous al dia són molts. Aleshores, el que fem és que el restaurant del Cellaret els aprofita per cuinar els seus plats. Doncs bé, ara ja coneixeu les gallines de Mas la Plana, que són un actor més que enriqueix l'ecosistema de la finca i ens ajuda a regenerar els sòls de la vinya. Això és una peça més dins del projecte de viticultura regenerativa de Família Torres.